Ja t'ho dones doctorat i llavors... Amb un 10 de mitjana de batxillerat i amb una nota de 9 en 6 a la selectivitat, Maria Cristina Guasca és l'alumna amb millor nota d'enguany a les Illes. El Col·legi Mestral d'Eivissa va començar a estudiar amb el sistema de diploma dual i al final d'aquest estiu començarà una nova etapa als Estats Units. Allà iniciarà els estudis de medicina al Boston College. Jo sempre havia pensat que volia ser empresària, com el meu abuelo, o no sé. I llavors, a quart de l'ESO, no sé, entre una presentació que vaig tenir que fer a classe vaig elegir els trastorns de somnis i entre biologia, que m'agrada molt, doncs vaig elegir final medicina. Reconeix que no es va posar nerviosa els dies de les proves de selectivitat perquè diu que s'ha de ser constant i estudiar cada dia de segon de batxillerat per obtenir bons resultats. És el mateix truc que té Sergi Minciotti, estudiant de l'IES al GARP de Sant Jordi de Setsalines, que només amb una dècima manco a la PBAU, un 9,5 de mitja, vol aconseguir una de les 20 places del doble grau de Física i Matemàtiques que ofereix la Universitat de Barcelona, perquè Sergi aspira algun dia a explicar-nos de què està fet l'univers i com funciona. Ara mateix em crida l'atenció el que són física de partícules, no? Treballar en acceleradors de partícules com el CERN. Margalida Nadal, del Col·legi Sant Francesc de Palma, ha aconseguit la cinquena millor nota de les Illes i la primera de Mallorca. La cridaren de la UIB per dir-li i es va sorprendre molt perquè no ho esperava. És vera que sabia que havia fet molta feina, però tampoc me pensava arribar a tanta nota i vaig estar molt contenta. Margalida passarà l'estiu descansant, llegint i viatjant molt, perquè a partir de setembre marxarà a Barcelona a estudiar medicina. Aquests joves han aconseguit les millors notes de selectivitat. Ara comença la seva formació superior que els convertirà en els eivissencs mallorquins del futur.